Manresa ja té un pas de zebra intel·ligent que detecta els vianants. Es tracta del recentment estrenat al carrer Francesc Moragues, a la Cruïlla amb el carrer del Cos. El sistema consisteix en dos senyals verticals, una a cada banda i unes balises LED en el paviment de color àmbar, que s'il·luminen en vermell quan detecten vianants mitjançant sensors de moviment. L'actuació forma part del projecte Manresa a Pas Segur, seleccionat als pressupostos participatius de 2019 i que pretén reduir els atropellaments, millorant la visibilitat i sensibilitzar també respecte a la velocitat i els passos de vianants. A banda d'aquest pas situat al carrer Francesc Moragues, Cruïlla amb carrer del Cos, també s'instal·larà un altre a l'accés a l'Hospital de Sant Joan de Déu de Manresa.